en aquest gran llibre i és la primera vegada que puc compartir aquests moments amb vosaltres, d'ençà que ha sortit l'antologia. Feia temps que estàvem fora, viatjava, me movia i m'aturava, i ara aquí benvingut estic i encantat d'estar amb vosaltres avui a hora baixa vespre. Vaig a seguir amb aquest mini homenatge meu, que serà tot el que llegiré, i començaré amb un poemet d'en Jaume Lorda, que també fa l'homenatge per ell. El foc i la voluntat. A seques, Coríntia, en les hores desbordants de vida, amb el gust de la vagina a la boca, davant un plat de budellets amb olives pensides, et dic que m'has inspirat els afectes més salats, la voluntat d'illa, les tendreses més dissoltes i el foc i la flama valencians, de falla i de fira, un festival de raó i de carn, els poemes més celebrats, els gossos més shakespearians. Definitivament, Coríntia, gràcies a tu puc dir que ara sóc l'habitant més cert en la ciutat dels 1000 encants, l'ésser primer entre el foc i la voluntat. Gràcies, Jaume. Un altre mini homenatge a un d'aquests grans personatges que ha fet possible l'antologia, un bon Pedro Foguerí, en Pau Badell i Vallbona. I el poema no té títol i comença així. Després de l'espasme del mort comencen les corredisses, la mortalla o el gec de noces, el braç tort del rigor mortis, el color de la làpida, l'horari del capellà, l'escolà masturbant-se al campanar. Viva la fosca, el rímel, regalí magalt avall amb la suor freda dels grans espalmatoris. La Bea pensa en les vacances i en la nova vitroceràmica. Gràcies, Pau. Seguim amb els mini homenatges i aquest va per en Pau Castanyefa. Blanquinós i estúpid. El sol surt entre dues torres elèctriques, centrals, fum i rotondes, totes les venes que arriben a ciutat. Gràcies, Pau. Gràcies a tu. I ara un mini enorme homenatge a un bon personatge, que és Emili Sánchez Rubio, i amb un poema que jo crec que tothom ha llegit unes 50.000 milions de vegades i que seguirà llegint unes 50.000 milions de vegades més, i el sabreu. Es titula Març. Març. Entre el febrer i l'abril, febril, esclatarà la rosella. Gràcies, Emili. I ara un darrer mini homenatge a en Pere Antoni Pons, segur un gran personatge que no conec, de Campanet. Està a la part del final del llibre, o sigui que és dels més avançats en edat. I el poema diu Bebop. Esperem conèixer-lo algun dia. En Pere Antoni Pons. Bebop. Ofendre la bellesa amb el desig, enamorar al migdia amb paraules de mitjanit, rebentar portes i costums i lògiques, subornar pells amb tisores, entre quatre parets inventar persecucions, seduir col·legiales amb encants de Gregor Samsa, amb nadons esvalotar barrams de bèsties salvatges, canviar art per carn, xocar contra mors com contra cotxos, escrutar ferides com mapes del tresor, combregar amb totes les embestides, llegir amb les ungles, amb el sexe, cantar agonies, agonies de man podrit, escriure crims, cometre versos. Per Antoni Pons. I el meu poema és una gran aferrada per tots vosaltres i una altra aferrada per tots vosaltres. Salut!